Vam fer un viatge i els vam anar a abordar perquè aquí és un model. A la cena cansador, al tresor, aquestes peces per fer cansador, que moltes coses van aplicar i van desaparèixer. Sí, els vam anar a col·locar, ara me recordo, un dipòsit que hi ha al carrer Transmontana, que és el carrer de Gran Dina de Castellet, a la Baixada, que és de l'Ajuntament. Sí. Doncs ho vam anar a col·locar allà. Allà hi havia aquells casals. Llavors aquells casals ens el van oferir amb la pau i tot, i van posar llum, les bonifies, van posar llum al col·lectiu. Jo feia poc que havia plegat la meva botella que tenia de ceràmica, tenia molts sacsatges d'aquests de planxa i de ferro, i molta gent del col·lectiu va arribar, vam anar allà i vam muntar unes miseries per posar tot aquest gènere, almenys tenir allò guardat i classificat que s'hauria de tenir un bon moment. Poseu-ho. Bé, allà hi havia de fer una porta de ferro, teníem una medida de fer i tot, a dalt feien els llibres, que allà hi vam fer un mica de soldats, amb uns vidres, i estàvem treballant, i amb un plat anem allà i no vam poder aixecar, havíem canviat el pany. Vam anar a l'Ajuntament i un noi us que allà tirem un caudal del poble, que el tenia a casa, i van anar a la placa i no es podia. Ja m'hi estem, però ja no m'hi estem. Però un lloc va quedar allà dintre, va entrar en lloc, no sé què hi ha, i un anat a pagar, tot de llei. Part d'allà sí que, quan van netejar el llanat d'obres, amb unes cartes ho van portar, que era el sector, les 5 cartes, ni la meitat ho diria. Cada dia no vam fer 5, perquè lavoràvem allà, moltes coses, i va rematar el segon. Ja per acabar, i després de les dos, un quart. De calçador, remetem a fer una estrella. Al costat que és la Rollant, que és un edifici, de l'engreixador, per part de les noies que hi ha. Tot el taller i l'altre que ha sigut al costat. No, com que diu que és de treball. Allà hi van fer uns pisos. I al fer els pisos han de deixar una part de l'entrevent. I van deixar un cobert, hi havia un forn de terrissa, que era el primer que va tenir l'engreixador, i jo ho vaig quedar a fer el forn. I el cobert aquest ja s'ha tancat, encara que dona el rei d'aquests que vulguin anar, s'ha posat l'opció, i s'ha de l'opció. I allà s'hi ha fet un museu. Hi ha el fons, hi ha la feta, però hi ha unes goteres. D'això, resultava del 5 anys d'ella, que passa el temps. No s'ha pogut encara tapar aquestes goteres. La paleta va ser 3 hores per anar a les goteres, però almenys allà amb unes santeries i podíem anar als quadres de tercers que encara quedem i podíem anar explicant les cases, les peces, durant la seva etiqueta, el que vol dir, tot plegat i classificar-ho, per si un dia allò es volia obrir, que van dir que volíem obrir-ho, obrar-ho, va liquiar i volíem fer 2 sales, abans d'una taula, i fer un museu allà. Perquè allò és el diferent. Pots anar quedant a seguir. Una altra ocasió hi va haver aquí a Esparreguera, que a mi quasi m'agradava malalt i tot, que era on jo havia treballat, que vaig quedar molts anys i cap pic. Però es va vendre per fer pisos.
és una travessia que hi havia al carrer de la carretera de Riera. Allà ho venien per fer trios. I els hereus, tot allò, el Max aquest, jo vaig estar 5 anys, hi havia un problema maco, se'l venien per 40 milions. Se'l venien 40 milions, tots l'altre. I la casa. I van anar uns contratistes que hi ha una companyia, hi havia un arquitecte, hi havia dos paletes, i hi havia també un dels propietaris d'aquesta casa, que aquí a la carretera, que venia nova, que ara està tancada. O Pionera, sí. Un dels pioneres era soci, i aquests tres volien fer l'edifici. Tenien l'edifici fet. El forn d'aquest, que va estar 5 anys contínuament, que no recordo d'aquest forn, de flau invertida, únic a Espanya que havia en aquest temps, inventat una aquesta peguera. Aquest forn tocava a la casa, però no dificultava el fer la casa nova. I els contratistes es van comprometre a deixar el forn, obrir-lo, tancar-lo i deixar tot el pati a l'Ajuntament. Perquè així ells no havien de fer res, una piscina, un jardí, i així la garantia més auspiciós. Aquesta gent doncs, disposava d'un capital de 35 milions. I els van fer el 40. Vam anar a l'Ajuntament, que vaig anar totes vegades amb ells, jo m'interessava molt que el forn es quedés. I bueno, que no, si l'Ajuntament pot fer, l'Ajuntament només els permisos d'obres i això ja volia més els 5 milions. Si l'Ajuntament en aquest moment que anava als 5 milions, haguem fet l'edifici, aquest edifici feia un pas fantàstic del pati, se salvaven dos més que hi ha enterrats, les basses i tot, i ja això ho fet amb ferros. Però un senyor que governava aquí enrere, però havia de dir al museu, no cal que parlem. I allà hi ha 7 o 8 assentats, l'Ajuntament, bueno, amb 7 o 8 3, i parlava. I així va perdre el que potser un bon temps. Estic parlant d'això al dia de l'any. L'any 1998, que van entrar els de Convergència, que va ser la Festa Major, voltant de la Festa Major. Tenia bastanta amistat amb alguns de Convergència, que aviat ja en el canvi aquests s'animen i... Doncs el dilluns de la Festa Major hi vam anar, no sé si tu vas venir, no, vam anar 5 o 6 de l'Ajuntament a veure l'edifici, perquè llavors, per compte de 40 milions, ja en volien 70 milions. Sí, tocava l'edifici, aquí tindreu la policia, tindreu el pati per poder fer la policia, tindreu l'ordinador per fer el museu, amb totes les màquines que hi havia, 7 màquines de correctes, teníem el forn i teníem tot. No va posar. I ha quedat més clar. Moltes gràcies. Si voleu una producció, cap no estarà una miqueta més. Però escolta'm, el forn el va enderrocar l'amo, Sí, el forn l'enderrocar l'amo. I quan hi vam anar a l'Ajuntament, aquella setmana l'havien enderrocat. Van tallar el cèrcol de dalt i va caure el gol. No, ja ho vam fer president. I llavors jo els d'Ajuntament deia, si van comprar l'edifici aquest, jo aquest forn el tornaré a fer. Perquè les parets encara hi havia de fer la volta. I com que no era un forn per Covid, que no havia fet com a testimoni, es tirava una volta que ho era de mà, i es havia de fer a Gustavo,
i tenim un bon museu a la revista que jo amb el meu gran ja veu el pla de gràcia. Alguna cosa més? Sí, el nom d'Esparreguera. Com va... El nom d'Esparreguera no s'ha pogut averiguar mai, però la nostra intuïció ens diu que acompanyant amb missions pilós i anava un senyor que venia d'un poble que diuen Ceba, que està a Montseny, que allà hi ha un casal molt antic que es diu Casal d'Esparreguera. Podria ser un senyor d'aquell casal acompanyant amb missions pilós a conquistar aquests terrenys i com a prova de la seva valoria va anar a Cologués del que era el castell d'Esparreguera i de les Esparres. I aquest era, podria ser un avi d'en Guillem, que després ja surt de molt. Aquí a Vic, una visita que vam fer a un campanar i ens estaven explicant el que allà veieu un Montseny, no sé què, allà el castell d'Esparreguera, tu què dius? Diu, sí, allò és el castell d'Esparreguera. Pot ser que podria ser d'aquí dalt d'Europa que hi ha el castell d'Esparreguera. Per què facin Esparrecs? Esparreguera no... Esparregat, tot això... No, ens calculem, l'únic que sabem que el nen el Guillem d'Esparreguera, però ja, això ja, el seu avi. Alguna cosa més? Doncs que tingueu bon dissabte.